trama trajectòria defineix un poc el Compromís i el CPI. La veritat és que tal com està el planeta, un dels fets que identificaria més compte és per l'estima per la natura. Més les eixides de les 24 hores i les acampades. La veritat és que parcel·la de patrulla. La meva patrulla, la patrulla de parcs, es caracteritzava per ser aquells que els agradava muntar la parcel·la en tots els seus elements. Tocar la guitarra. La veritat és que molts, però m'ha agradat sempre els mots universals i jo crec que collarillos a l'Orihuela, del general. Un color per les dates que estem en morat. Jo crec que el feminisme ha sigut un moment revolucionari molt important al segle XX i continuarà sent el segle XXI. Una flor, la carxofa. Jo crec que és poc comuna a l'hora que et pregunte per una flor i ens representa molt a l'Horta i a Meliana. Un grup musical ara mateix, els Jóvens, que és un grup que acaba d'eixir, premiat, i crec que representa molt l'estil musical que m'agrada. I l'altra era... La peli, Ciutat de Peli. Jo crec que també per trajectòria és una pel·lícula que mira molt. La veritat és que per a mi, més que una figura, són persones històriques de l'esportisme i són els meus scouters, els meus animadors, que continuen sent amics meus, i són Toni, Jordi, Vicent i Maria i després Pui. Els scouts perquè va ser el moment que va viure Meliana. En Meliana podia haver sigut júnior i va coincidir que el moment es va crear l'agrupament Escolta l'any 75. Jo tenia l'edat perfecta per incorporar-me a llocs i va ser fruit d'una reflexió comunitària a nivell de poble al crear l'agrupament i jo soc fruit d'aquesta reflexió en què meus pares estaven també implicats. I Jaume I, evidentment, perquè és l'agrupament del poble i no és com en altres llocs, ciutats, de Postriar, en aquest cas nosaltres estàvem lligats com que vivíem a Meliana, era l'oferta educativa juvenil que en aquest moment es va crear i hi estem. La veritat és que de tots guardé bons records, però en el meu cas jo crec que l'etapa de tropa va ser molt feliç, molt intensa i molt feliç. Vaig ser scouter de guards, vaig estar en totes les seccions i de rutes i l'experiència fou molt positiva. Jo crec que el poder d'alguna manera tornar allò que havia rebut jo crec que és una de les experiències més positives. A veure, jo crec que el concepte país com a de les tres opcions del projecte educatiu de l'escoltisme ha sigut fonamental. No només en l'expressió de la pràctica política, sinó fins i tot en la professional. El primer lloc on em van dir Josep i el primer lloc on vaig escriure en València va ser a l'agrupament i perquè era un dels trets que es comentava la cultura, l'arrelament al territori com a un dels elements a valorar i això va ser un primer pas, no és un exemple, però a partir d'ahir ha sigut tot, no? El coneixement
president de l'Horta, o la platja Meriana o la Calderona com a espai natural també més pròxim. És per la implicació també en l'entorn social del municipi i són coses que sempre estan molt arrelades a l'agrupament perquè creixen de l'escoltisme. El Jaume I s'ha acreditat sempre des del municipi que té una incidència social important en col·laboració en entitats, en associacions, en el mateix ajuntament per d'alguna manera donar resposta a diferents situacions que s'han anat produint i per tant jo això ho he viscut en l'agrupament i és una de les coses que després evidentment m'ha marcat molt per a estar avui on estic representant el poble de Meliana en molts d'eixos valors. He estat lluitant per la protecció de l'Horta, hem estat lluitant per una situació de benestar social del poble, i que d'alguna manera això m'ha marcat molt i forma part de la meva essència de la meva trajectòria de servei públic, en aquest cas en el càrrec de l'alcaldia. Jo crec que això és un estereotip que jo crec que ja va caure fa molt de temps. No? Jo crec que allà on els agrupaments han tingut una trajectòria i una presència, que jo crec que és, en la majoria dels casos, si ja sé l'escoltisme precisament se té com un moviment prou dinàmic que sempre està en l'actualitat de les coses i jo crec que bàsicament és fer el que s'està fent, no? I tindré aquestes opcions, com he comentat abans, no? Aquesta progressió personal, però també aquesta incidència en l'entorn, en el país, no? En aquest concepte del país, i per tant jo crec que al final l'escoltisme ha sigut un dels primers moviments, o sigui, el primer moviment ecologista, és un moviment social, perquè té aquesta vocació de servei i d'incidència en la societat, i per tant jo crec que els estereotips ja són de pel·lícules del segle XX, no? De principis del segle XX, com aquell que diu. Jo crec que sí, el que passa és que jo crec que no se li trau el profit que podria aportar encara més el món de l'escoltisme. Però no només el millor el món de l'escolta, sinó en altres àmbits també passa. Perquè al final l'administració està pensant molt en altres coses i no sap aprofitar moltes vegades la importància o el potencial que té el teixit associatiu. Això en els municipis normalment es diu d'una altra manera, perquè al final ja la relació amb l'Ajuntament és més pròxima i sempre és més fàcil col·laborar. Almenys és l'experiència de Meriana. El Baix de l'Oliver sempre ha sigut, durant molts anys, ha sigut un moviment que ha col·laborat prou amb l'Ajuntament en posar en marxa iniciatives com les primeres escoles d'estiu, per exemple, que es nodrien molt de monitors o de persones que havien passat per l'agrupament i això també s'ha vist en altres moments. Això era un inici, però sempre hi ha hagut aquesta relació amb l'Ajuntament. És molt fàcil. Jo no sabia si el meu fill seria escau o no, i ho és. I esta setmana mateix ha de fer el treball de València, la Ciutat de València, una exposició. I han triat el tema de l'escoltisme. Ell es posarà què és l'escoltisme i per què estan els esclaus i d'alguna manera per a mi això és suficient. Vull dir, el fet de que un xiquet puga davant de la seva classe dir jo soc esclau i perquè estava preparant ahir, no? És un moviment educatiu, ho passa bé, aprenc coses jugant, aprenc coses en la natura, aprenc coses de companyia d'altres companys
final, si un xiquet és capaç d'explicar-ho, jo crec que està explicat.